Thank you. Jo vaig entrar a les dades jo vaig entrar a les dades, el senyor Mateu em va dir que tenia les autoritzacions i el dilluns les va acabar de recollir i les va portar totes. Doncs això és molt greu, senyor alcaldessa. I per mi, és que no tinc per què amagar-me de res. Estan les autoritzacions i estan les autoritzacions totes. Ah, però les autoritzacions estan a posteriori després que Junts per Tiana fes un comunicat dient que aquí s'havien demanat dades a través de WhatsApp i vostès les introdueix aquell diumenge fent servir el seu perfil d'administrador amb el barret de tècnic i vostè entra unes dades d'una procedència que estan al marge completament Li acabo de contestar que jo li vaig preguntar al regidor si tenia les autoritzacions i em va dir que sí. I jo les vaig entrar, tenien fins i tot la tècnica de participació de l'Ajuntament també confinada, com vostès han sabut, i ha sigut per ajudar. Senyor Salvatierra, la meva voluntat dintre de tot el procés de participació ciutadana sempre ha sigut ajudar. Vostè creu que qualsevol persona a la qual jo he ajudat el vot a entrar-li al vot l'he volgut manipular? Què m'hi treu, senyor Salvatierra? És que és un debat secundari. Algú pot creure que a vostè li interessa, lògicament, doncs, perquè és un procés que ha impulsat vostè com a alcaldessa, doncs, tenir més participants, però és secundari. Al final, és si s'està respectant les normes, el marc legal del procés o no. Deixin que els hi faci una pregunta als 8 regidors de govern, perquè jo no sé si realment el meu grup està sol en aquest ple, els regidors del nostre grup estan sols o no estan sols, perquè hem parlat amb alguns regidors de govern i jo crec que això no ho valen. Perquè, i els hi dic, els 8 regidors, ara és el moment de plantar-se, ho dic de debò. És que ens hem quedat sols defensant que les coses es facin ben fetes, ens hem quedat sols. Amb aquestes actuacions cutres que acaba d'admetre la senyora alcaldessa estan danyant el bon nom de la institució des de l'Ajuntament de Tiana. El bon nom de la institució de l'Ajuntament de Tiana, de la professionalitat dels seus treballadors i treballadores. I deixin que li digui una altra cosa, senyora alcaldessa, és que no és només això. No només hi ha en joc el prestigi de l'Ajuntament de Tiana i la confiança del ciutadà amb les seves institucions. Hi ha en joc la credibilitat dels processos participatius, de la pulcritud democràtica, el rigor i l'excel·lència en l'onada de processos participatius que s'estan fent aquests últims anys a tot Catalunya en dependrà la credibilitat d'aquests processos. Que la ciutadania hi confiï. Quina credibilitat té un procés on un regidor de govern va dient a diferents grups de WhatsApp que s'acaben les votacions, que teniu l'oportunitat de tenir sinetiana, si no podeu votar, em tramareu tal, i el que voleu votar us incloca la votació i l'endemà o aquella mateixa tarda l'alcaldessa, perquè ho acaba d'admetre, utilitzant un perfil d'administrador que jo crec que no hauria de tenir, introdueix aquelles dades al sistema. Senyor Salvatierra, vostè està dient que vostè creu que no hauria de tenir una consultora. Hi ha en joc tot això. Els processos participatius són seriosos, són homologables a tot procés democràtic o no ho són? O són només un paripé perquè l'alcaldessa es posi medalles venent que promou la participació directa? Són manipulables per l'alcalde de torn, sí o no, els processos participatius? Perquè nosaltres creiem que no. I per això exigim un sistema de garanties amb el màxim rigor.